Bé, en els més xicotets, que són els de 3, 4 i 5 anys, fem un treball molt especial, perquè clar, ells d'alguna manera no poden, no saben llegir, aleshores tot el tema de lo que és el fer teatre, diguem, de la manera més literal, no està fet per a ells. El que fem és treballar la dramatització. A partir d'un conte, nosaltres anem contant el conte i ells el van representant. Fem molts exercicis per a desenvolupar la imaginació. Bueno, a ells no es fa falta perquè imaginació en tenen molta, però el que fem és aquesta imaginació, donar-li un llenguatge corporal i un llenguatge oral. Treballem també les titelles. Ara, este primer trimestre, hem fet titelles. Ara, el dia 22... faran una mostra així, on els xiquets manipulen la titella, una titella de tija, amb cap de suro, i aleshores així hem fet una petita improvisació amb les titelles perquè una miqueta entenguen què és el que es fa darrere d'un escenari quan apareixen les titelles per darrere d'una tela o per darrere d'un teatret. Aleshores, una mica el que estem fent ara este trimestre ha sigut això, tot això, pressupost sempre fem una hora i mitja d'escola, aleshores, clar, en una hora i mitja fem moltíssimes coses per a que els xiquets estiguen tot el temps amb l'atenció ben desperta, no? Que treballem molt l'atenció i la concentració, que són dos de les coses importants per a treballar en teatre i per iniciar-los en el teatre. Intentem també iniciar-los en el llenguatge escènic, o sigui, que vagin al teatre i que entenguin què és un escenari, què és una pata, què són les pates de l'escenari, què són les bambalines, què són els focos, la part tècnica, de la música que es posa. Tot això ells ho viuen d'una manera directa, perquè sempre fem petites representacions adaptades a la seva edat, per supost, i sempre com un joc, no com algo que es faci patir perquè tinguin que donar cap resultat, no? Així el que fem és jugar a fer teatre. Per a l'inscripció podeu fer dues coses. Una, podeu vindre així qualsevol dimecres de 5 a 6 i mitja, que estic jo en els xiquets per a conèixer la classe i l'activitat que fem. Podeu vindre pel matí també i demanar en secretaria, així en el CADA, un full d'inscripció i que vos informen dels horaris. Si voleu, també podeu escriure un mail al correu emtdalcoi@gmail.com i així vos podem enviar tota la informació que necessiteu.